ha reobert la Casa Barral de Calafell amb un nou format que en reivindica el llegat literari. L'habitatge recupera bona part de l'aspecte original i rememora les visites de grans escriptors dels anys 50. La nova museografia de l'espai proposa submergir els visitants en el món literari dels anys 50 per conèixer la vida i obra del polifacètic Barral, que des de ben petit va estar vinculat a Calafell. El recorregut per les diferents estances de la casa, ubicada a primera línia de mar, recupera el mobiliari original i relata la intensa trajectòria de l'escriptor, polític i editor. Ho fa posant de relleu la seva relació amb grans noms de la literatura dels anys 50, fet que fins ara passava desapercebut. Les visites i tertúlies en Gabriel García Márquez, Juan Mercé, Mario Vargas Llosa i Jorge Edwards, entre molts altres, tenen ara un paper predominant al conjunt de la visita. La reobertura incorpora un sistema d'audioguia que permet aprofundir en la vida i obra de l'artista. Si bé la visita a la planta baixa és gratuïta, l'accés a la planta superior i el recorregut per les habitacions sí que requereix la compra d'entrada, que permet utilitzar l'aparell de guia. Pel que fa a la zona exterior, la previsió de l'Ajuntament de Calafell és obrir el petit jardí per celebrar actes culturals reduïts, alhora que estudia posar en marxa un servei de bar. Entre les actuacions que també s'han fet a la Casa Barral hi ha la restauració del balcó de la façana. Un balcó de fusta d'estil canari, fet instal·lat pel pare del poeta, quan va comprar la casa per fer-ne residència de vacances i que és un dels elements arquitectònics característics d'aquesta antiga botiga de pescadors. L'estrena del nou format de la Casa Barral és amb jornades d'accés lliure des de dissabte fins dimarts. Des d'aleshores, l'espai estarà obert els caps de setmana durant tota la primavera, mentre que a l'estiu es podrà visitar tots els dies de dilluns a diumenge.